L'any 1915 trobem una ciutat que ja fa més de mig segle que està industrialitzada i tot i així és una ciutat agrícola, però cada vegada més la indústria agafa força, sobretot el sector tèxtil. Tot i així, els interessos de la patronal i els interessos de les treballadores no són els mateixos i això esdevindrà en una estira i arronsa que acabarà entre negociacions i esdevindrà una vaga que agrupa més de 5.000 persones arreu del Camp de Tarragona. El conflicte que comença el 18 de març del 1915 i acabarà amb la vaga general del 30 d'agost del mateix any comença quan l'Associació d'Arfabril demana al senyor Terrats, amo de la fàbrica del Vapor Nou, una sèrie de condicions per a les seves treballadores, entre d'altres, doncs, que no treballin a preu fet, sinó a metre fet, que contempli el tipus de teixit, si és més complicat cobrar una mica més, si és més senzill doncs, estipular-ne el preu. A tot això, el senyor Terrats doncs, no accepta i l'1 d'abril hi ha un incident en el qual una treballadora que s'ocupava de quatre màquines a l'hora és increpada per companyes que treballen cada una amb una màquina, al·legant que està traient feina a altres persones que podrien ocupar aquestes quatre màquines, està traient feina a tres companyes més. La violència dins de la secció escala fins al punt que Terrats s'enfarta i les acomiada tota la secció. Aquí comença a gestar-se el que seria aquesta vaga de la que estem parlant. El fet és que aquí comença una estira i arronsa entre les dues parts, en la qual fins i tot el mateix Ajuntament de Reus, el mateix alcalde, intentarà mediar, però les treballadores surten al carrer a increpar Terrats, fins al punt en què arriba un moment en què ha de sortir del círcul per arribar al Gran Hotel de Londres, mentre aquestes dones el persegueixen, li tiren ous, li diuen de tot, pel fet de simplement no escoltar les seves reivindicacions. I el 3 de maig, Terrats obre la fàbrica esperant que hi vagin a treballar. Però les treballadores es planten i aquell dia no hi van a treballar. Llavors podríem dir que s'inicia aquesta força, no?, del grup de treballadores de la secció. El dia 25 de maig s'hi sumen la resta de treballadors i treballadores de la fàbrica del Vapor Nou, la seva majoria dones, òbviament, estaven treballant als telers. I el dia 27 i 28 sí que és veritat que hi ha topades entre esquirols i treballadores, arribant a les mans, fins i tot, es parla de cares ensangonades, però el juliol la patronal decideix tancar la fàbrica i acomiadar els treballadors i treballadores que hi poguessin tenir, no només de l'àmbit del tèxtil, sinó de molts altres àmbits, com a mesura de pressió de la patronal cap a aquesta vaga que s'està iniciant en favor del company de patronal, el senyor Terrats. El lockout dura fins al dia 27, però els treballadors i treballadores no volen continuar treballant, sinó que el que volen és seguir pressionant per sortir-se amb la seva, per guanyar unes condicions més dignes, i aquí, el 30 d'agost, vaga general que es convoca i més de 5.000 persones se solidaritzen amb les treballadores de Reus, aquestes treballadores de les conegudes sederes d'aquest Vapor Nou, i tot i haver-hi tanta gent al carrer, segueix sent una demanda, una manifestació pacífica. Aquest episodi suposa l'episodi de vaga més gran del sud del territori, de principis del segle XX, i a més té un valor afegit, que és que està començat per treballadores, per dones. Estem parlant d'un moment on aquest grup de treballadores s'empodera de tal manera que es veu capaç de competir contra l'administració, es veu capaç de competir contra la patronal i arriba a haver una força de pressió realment molt potent. Podríem estar parlant que és un moviment de lluita purament femení on s'hi acaba sumant la totalitat de la població de treballadors del camp.